per la pau. Avui celebrem un dia especial, el Dia de la Pau. Estem tots avui reunits per manifestar i demanar que s'acabin les guerres arreu del món, perquè són molt injustes i sempre acaben pagant les conseqüències dels més desafavorits. Un món ple de guerres és un món de color negre. Si lluitem per la pau seria un món de colors, d'amor i d'harmonia. No volem guerres ni bombes que destrueixin cases ni escoles. Que tots els nens i nenes del món puguin jugar, riure i viure tranquils, sense cap mena de por ni temor. No volem baralles ni nens que explorin perquè estan fent mal. Volem pau i nens contents. Volem un món millor. Volem que no hi hagi diferències entre persones en aquest món. Que tothom pugui viure dignament i que ens puguem ajudar els uns als altres, perquè tots som iguals i especials. I reclamem un món millor i més just per a tothom.